se'm pregunta qui és Déu per a mi i la meva vocació. Mireu, jo soc cristià, franciscà. Per tant, la visió de Déu és paternal, plena d'amor al nostre Creador, redemptor i santificador. És un Déu trinitari ple d'amor, ple de força. És per mi el Pare. Jesús ho va dir, Pare nostre que estàs en el cel. I amb aquestes paraules entenc que tot som germans, tota la creació. Per tant, Déu és un Pare. La meva vocació, doncs sí, vaig conèixer els caputxins al col·legi, jo llavors tenia 11 anys, i em va agradar molt la seva forma de fer i de ser. De manera que vaig dir, que bonic, puc fer aquest servei, no? Vaig entendre que era l'església, el grup de Jesús. I llavors, jo era el tercer dels germans, i vaig dir, doncs som-hi. Vaig demanar-ho i se'm va concedir. I vaig poder anar a l'estudi amb els caputxins. Se'm va formar i aquí soc per fer aquesta vida, diguéssim, servint a l'Església a l'estil del pare Sant Francesc.